El curs escolar 2017-2018 està a punt de començar. El conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, Vicent Marçà, ha presentat les principals xifres del nou curs que s'inicia amb més inversió per alumne i millors condicions per al professorat. Estem ja per damunt, molt per damunt, d'abans de la crisi, i en concret estem en un 12% més d'inversió per alumne que quan nosaltres vam arribar a la conselleria. És una dada que per a nosaltres especialment rellevant perquè diu molt, no? Ha baixat l'alumnat, ha baixat en tot l'estat, però nosaltres hem seguit, sobretot, revertint la situació que hi havia, i no només això, sinó que ja estem en unes xifres molt per damunt del que ens havíem trobat. Baixa el lema "L'alumnat és el centre", Marçà ha assegurat que s'ha recuperat el 90% del professorat suprimit per les retallades de l'antic govern. I també una millor oferta formativa per al propi professorat. Són les dues claus, pensem, importantíssimes per a garantir, com dèiem abans, la qualitat educativa posant al centre el nostre alumnat. I és que si invertim més per alumne, tenen millors condicions, clar que sí, però també això passa per invertir més en el professorat, per tindre més professorat i més qualificat, més acompanyat en el seu dia a dia. El conseller ha afirmat que la ràtio mitjana se situa en 22,5 alumnes per aula i ha posat de manifest la consolidació del programa Xarxa Llibres, que ha permès estalviar a les famílies valencianes una mitjana de 300 euros per cada xiquet o xiqueta.